Cristina, l'entrevista, les teves paraules, els està escoltant amb atenció la nostra metgessa de família, i abans d'acomiadar-te vull saludar-la perquè ens digui què pensa del que has explicat. Elena Muñoz, molt bon dia. Bon dia a tothom, bon dia, Cristina. Bon dia. He seguit, evidentment, les paraules amb molta atenció perquè és una situació molt comuna, molt freqüent al nostre entorn. Sabem que les professions d'ajuda són professions de risc, d'impacte emocional sobre el professional. Metges, infermeres, treballadors socials, són persones que, com bé sabeu, tenim aquesta càrrega emocional sempre perquè simplement perquè és implícita la nostra professió, i de fet els nostres col·legis de metges, d'infermeria, ja tenen uns departaments especials per ajudar-nos amb problemes de salut mental, perquè és molt més freqüent del que la població es pensa, és molt freqüent en el nostre cas. I particularment amb la pandèmia m'identifico totalment amb el que explica la Cristina. Hem tingut situacions de molta incertesa, de molts dies que no sabíem què teníem que fer ni com. Els equips hem sofert com a individus, com a professionals i com a equips. Hem passat proves de foc que han sigut mai vistes abans, i determinades actituds d'algunes persones o d'algunes comunitats que no fan el que ens agradaria, ens impacten molt, això és veritat. I també jo penso que un factor afegit en els moments actuals és que això s'està allargant molt més del que esperàvem i possiblement del que algunes persones podrem aguantar. És a dir, quan pensàvem que la vacunació seria la solució, ve una cinquena onada, les UCIs tornen a estar plenes i a vegades no veiem sortida, no veiem horitzó, i això també ens influeix, inclús a persones que de moment mantenim la nostra salut mental. Tot i així, veure que no hi ha horitzó ens està afectant moltíssim a tots, i res, el meu suport cap a la Cristina i totes les companyes que estem passant per situacions similars. I perquè avui la teva veu, Cristina, és la veu de tantes, a més t'has explicat molt bé, cosa que agraïm que hagis guaitat els dematins, perquè, per exemple, només quan has explicat un atac d'ansietat, i a més jo he pensat dins un EPI, és a dir, ja, si un atac d'ansietat és molt desagradable de patir, tenir un atac d'ansietat dins un EPI, no puc imaginar el que ha hagut de ser, i això ho has passat tu. Veiem en qualsevol cas que estàs millor, com deies, això ha estat que has passat per tots els estats anímics, i això no ha acabat, per tant, continua necessitant força i molt de coratge per seguir. Cristina, continuem en contacte. Una abraçada forta. Una abraçada. Gràcies, Cristina. Elena, continuem amb tu. Avui també volem recuperar el que ha dit a les darreres hores la presidenta Armengol, que ha qualificat de falta de respecte a les persones que no s'han vacunat. L'escoltam. Nosaltres creiem des del govern que efectivament, tant per incentivar la vacunació com per protegir la població d'una forma clara, és molt millor que la gent estigui en pauta completa de vacunació. I crec sincerament que és una falta de responsabilitat segons quina feina fas no estar vacunat. Tenim la possibilitat de vacunar-se. Han tingut un debat enorme. Primer de tot, per si la vacuna seria possible o no. Ha estat possible en temps rècord. Després, de veure com se vacunava la gent i qui se vacunava. Ara té tothom possibilitat de vacunar-se. Si tu fas feina a una residència amb persones majors, si tu fas feina a un hospital i atens directament a persones malaltes, si tu fas feina a un centre de salut, si tu fas feina unes activitats que són de risc, que n'hi ha moltes altres, pues, perquè tots ho sabem, els espais tancats són de risc, pues, i això és així. Per tant, és una irresponsabilitat anar en aquests espais a fer feina sense estar vacunat. Jo crec que sí, i crec que ho hem de dir, i això hem de sol·licitar a tota la gent, a tota la població, que se vacuni. Elena, és el que s'ha de dir, s'ha de parlar d'irresponsabilitat, les persones que no se vacunen especialment, quan es fa feina, per exemple, a una residència a la tercera edat? Sí, evidentment. Els polítics, les persones que fan les lleis, les administracions, han d'apel·lar a la responsabilitat dels professionals, que sabem que són responsables de la salut de les persones que cuiden, i s'han de vacunar, i potser inclús han de fer normes perquè això s'aconsegueixi. Dit això, també s'ha de tenir en compte que la realitat de cada persona, els motius per no vacunar-se, són molt complexes.
És a dir, la responsabilitat cap als seus pacients o les persones amb les que treballa hi és, però segur que hi ha més factors. Estic segura per pacients que he tingut a la consulta i per persones del meu entorn. I s'hauria de poder individualitzar. És a dir, hi ha persones que tenen por inclús a les agulles o que han tingut una mala experiència d'una reacció adversa en el seu voltant o que estan immersos dins d'una cultura d'una malentesa naturalesa, de coses naturals, malentès des del meu punt de vista, i que poden tenir objeccions cap a la vacuna. El meu consell cap a totes aquestes persones que realment tenen algun dubte és que busquin un professional de la seva referència, que no es fiïn d'esvasir, que no es fiïn de la sobreinformació dels mitjans de comunicació, que no llegeixin, que no entrin a internet, que busquin la seva metgessa, la seva infermera, la persona que li miri als ulls i que ho comentin amb ella, que comentin els seus dubtes, les seves pors i decideixin amb una persona de referència que els aconselli, més que no pas a través de les xarxes socials, els mitjans de comunicació, etc. Elena, just abans parlàvem dels anticossos que es genera amb el virus i també la vacuna, i ara ens volen referir a un altre estudi que diu que fumar podria reduir el número d'anticossos després de la vacunació. Per què, Elena? Bé, és bastant... aquest estudi, com sabeu, és preliminar, encara no ha estat validat amb revisió per parells, que se sol fer abans de publicar-lo, però és congruent amb el que sabem de la immunitat cap al virus de la SARS-CoV-2. Sabem que part d'aquesta immunitat es genera a les mucoses, al nas, a la faringe, als bronquis, a les mucoses respiratòries, generem part d'aquests anticossos i sabem que les persones que fumen habitualment tenen una inflamació crònica, és a dir, aquestes mucoses seves no funcionen correctament. Per això és fàcil, és congruent, és a dir, ens quadra bastant que pot ser que aquestes persones en tot el seu tracte respiratori no generen suficients anticossos. I també és congruent amb algun altre estudi que es havia fet ja fa temps, que es va estudiar per fer una altra cosa, però també es va descobrir que els fumadors generaven menys anticossos. La bona notícia és que aquest estudi xinès diu que les persones fumadores que van deixar de fumar just abans de vacunar-se sí van fer una bona resposta, igual que les persones no fumadores. És a dir, que no s'ha d'haver deixat de fumar fa molt de temps perquè la resposta a la vacunació sigui més bona, no? És això. Vull dir, el benefici de deixar de fumar respecte a la resposta humoral de la vacuna, doncs es nota tot d'una. Elena, avui, més enllà de la pandèmia, també volem que ens ajudis a fer la llista de coses que han de posar dins la bossa de platja. Tot d'una t'escoltam a tu. Abans comprovam, així d'entrada, que és el que sempre duim per saber si anam ben encaminats. Escoltam el que ens heu explicat avui de matí quan us han fet aquesta pregunta. Què posau dins la vostra bossa de platja? Pues yo depende, si vengo para poca hora, pues lo primero que me meto es el agua, eso por supuesto. El agua, la toalla, la crema, la protección, todo eso. Si es más, para más tiempo, pues me llevo una nevera, me meto de todo lo que vea, de todo. O sea, comida, refrescos, agua, fruta. Yo soy de las que lleva siempre mucha fruta. Bueno, primero de todo, crema para no quemarme. Luego un libro para leer mientras estoy tomando el sol, auriculares y una botella de agua. Pues la sombrilla, la toalla, la crema del sol y el agua es lo que suelo llevar. Setoveola y aigo, pomes. ¿Y una mica de crema? Sí, también. Y voy por la mañana, media mañana, hasta la hora de comer, siempre me llevo una pieza de fruta. Y luego, si voy a comer, pues me llevo el tupper, la comida ya hecha y eso, mucha agua, pero... Elena, ¿qué te semblen aquestes respostes? Me sembla que ho fan molt bé, jo no faig cap falta. No, sí, si em pregunteu com a persona particular, jo diria que hem de dur coses que ens facin disfrutar a la platja. Jo duria un bon llibre, una bona música i una cosa bona de menjar. A mi m'agrada molt la fruita i jo també duria fruita, però supos que m'ho demaneu com a metgessa i us tinc que dir que els dos riscos grans serien deshidratar-se o cremar-se amb el sol, no? I aleshores, doncs, un bon factor de protecció solar
una ombrel·la seria ideal, un parasol, i si no podem intentar, si no portem parasol, intentar evitar les hores centrals del dia, sempre ho hem dit, de 12 a 4 no ens tindria que tocar el sol, inclús amb protecció tampoc, d'acord? I molta aigua. I quanta aigua? Més de la que pensem que necessitem. És a dir, hauríem de tornar a casa amb aigua que ens ha sobrat i no pas tornar amb set. I beure encara que no tinguem set, no? Uh-huh. Això, sabem que el perill de deshidratació és gran, sobretot si estem amb aire, estem fresquets, ens posem a l'aigua. És a dir, hem de beure molt, hem de beure molt. No hem de poder portar un botilet petit d'aigua i després estem allà i tenim més set. Més val portar-ne que ens sobri i que ens en tornem a casa que ens ha sobrat aigua. Perquè, Elena, casos d'insolació i deshidratació, les consultes amb ells? Sí, veiem casos lleus, però moltes persones això, estan marejades, es troben amb mal de cap i beuen aigua i se'ls hi passa. Serien els primers signes d'una deshidratació. I aquests casos que són lleus amb una persona sana d'edat mitjana poden ser greus amb nens, amb persones majors o amb persones que fan servir algun tipus de medicació que ja deshidrata, com són els diurètics, algunes pastilles per la tensió. És a dir, deshidratacions lleus en veiem moltes i poden ser greus amb aquest grup de risc. Per tant, no cal evitar, no cal arribar a això, sinó que simplement és anar bevent molta aigua. Recordem que l'aigua és la millor beguda i això, i evitar el sol a les hores centrals del dia, entre les 12 i les 4, ens hem de posar ombra i evitar fer exercici a aquestes hores. Això és molt important, eh? I Elena, una darrera qüestió en relació a la crema, a la protecció solar. Quan l'han de posar, la crema? Just en arribar a la platja, un poc abans, i sobretot han de repetir? És a dir, si un està a la platja 5 hores i se posa crema només una vegada, basta o se n'ha de posar més d'una vegada? Sí, ho hem repetit moltes vegades, però per si algú encara no ho sabia, doncs sabeu que la crema solar quasi totes necessiten entre 20 i 30 minuts per fer efecte. L'ideal és posar-la a casa més còmodament, podem emprar-la amb tota la superfície corporal, i quan arribem a la platja o a la piscina doncs ja la tenim posada, i hauríem de repetir-la cada 2 hores o inclús una mica abans si fem un bany perllongat, és a dir, si estem molta estona dins l'aigua o si suem molt. I d'Elena Muñoz, cert que res del que deim ho deim per primera vegada, però també te puc assegurar que és important repetir i recordar. Moltíssimes gràcies, Elena. Gràcies a vosaltres, fins la pròxima.